Una forma en què l'ambient parla amb el genoma és a través de l'epigenètica. Hi ha determinats hàbits tòxics o comportaments que reflecteixen i deixen una marca a la química de l'ADN i de les proteïnes. En aquest sentit, el tabac deixa unes marques evidents, la radiació solar excessiva i també trastorns de l'alimentació acaben deixant unes marques en aquest epigenoma. L'edat biològica seria l'edat real que tenim, que el nostre ADN reflecteix, i l'edat cronològica seria l'edat des que vam néixer. No tenen per què coincidir. Per exemple, hàbits tòxics fan que la nostra edat biològica sigui molt més avançada que la cronològica. La punta de llança, segurament, en malaltia humana de l'epigenètica està el càncer. I un dels grans avenços en aquest sentit és contribuir a la medicina personalitzada del càncer. És a dir, que un pacient rebi un tractament en funció de les característiques moleculars i cel·lulars d'aquell tumor. Això què fa? Que hi hagi tractaments més efectius i evitar els tractaments perjudicials. Existeixen gens alterats de forma epigenètica que poden estar associats a determinades aptituds. És un camp poc estudiat en aquest sentit, però és possible que existeixin mecanismes epigenètics que ens facin més resistents, més resilients a determinades malalties. En biologia humana i en medicina hem de ser molt curosos amb l'ètica en aquest sentit i ser especialment protectors de la privacitat dels pacients. En aquest sentit, els investigadors ho som o ho intentem ser i és quelcom molt important per nosaltres, que la informació genètica mai serveixi per discriminar les persones.